El balanç de la tornada a les escoles de manera presencial passat a Nadal no és negatiu, malgrat estiguem passant per la tercera onada i tant la xifra total de casos com la tendència de nous contagis es mantenen en elevades xifres. Des de diferents sindicats es considera precipitada la tornada a les aules, ja que no s'han realitzat proves PCR abans d'engegar les classes de nou. Tot i així, es defensa el dret de l'educació i la importància d'exercir-lo, per tant, que les escoles segueixin els temps d'obertura. De fet, al setembre vam començar amb un pla per obrir les escoles nou, que havíem acabat de concretar l'estiu, i la veritat és que no sabíem com aniria. De manera que ara tenim l'experiència d'haver obert el setembre i de tot el confinament del curs passat. Aquesta tornada s'ha produït enmig d'una situació d'incertesa epidemiològica que genera inquietud. A més, amb l'arribada de les baixes temperatures, els centres hauran de dur a terme el nou protocol de ventilació de les aules. Els centres educatius de la ciutat de Sabadell han rebut automostres perquè docents i l'equip de treballadors tinguin l'oportunitat de detectar si hi ha casos de Covid. El cribatge amb PCR està previst de fer-se fins al 29 de gener a un total de 170.000 docents. Les escoles han començat el segon trimestre, tot i el debat de si és bo obrir els centres, ja que temen que es portin a l'aula els possibles contagis dels àpats de Nadal. Tot i així, els centres educatius confien en l'experiència dels darrers mesos per mantenir la Covid-19 a ratlla.